Dono pas a l'Alícia Espósito, presentant-la primer. Ella és arterapeuta, llicenciada en coreografia i tècnica d'interpretació de la dansa a l'Institut del Teatre de Barcelona, formada en art-teràpia amb l'AEC. Ha fet cursos d'especialització en supervisió d'art-teràpia de la Universitat de Girona, el màster integratiu en art-teràpia a la Universitat de Girona també, coordinadora i docent del diploma de postgrau en art-teràpia i del màster integratiu, supervisions de la pràctica professional, pràctica privada, individual i petit grup a Olot i Girona, i la seva experiència professional ha sigut amb adults, gent gran, nens, persones amb discapacitat i integració social. És la vicepresidenta de GREFAR i la presidenta d'Altrar. I avui ens presenta un projecte fet a l'Escola de Santa Pau, a l'acte creador en mestres i alumnes. Alícia, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Gràcies, Clara, per presentar-me, per estar aquí també com a moderadora. Haig de dir que el projecte aquest que presento el realitzem la Clara Olina i jo mateixa, i bueno, és un honor tenir-te al costat, que em presentis. Gràcies. Per presentar aquesta prova pilot, aquesta experiència, aquest projecte, primer parlaré de com sorgeix, d'on ve aquest projecte, per què es proposa aquest projecte, després com concretament es desenvolupa, i a partir d'aquí doncs, algunes qüestions concretes, algunes vinyetes sobre aspectes, situacions, algunes coses que han passat ja concretament en algunes de les sessions que estem fent aquest treball. Per poder explicar d'on sorgeix aquest projecte, haig de presentar l'associació Altrart, que és l'associació d'art-teràpia d'Olot. Aquesta associació està associada, amb la redundància associativa, a GREFAR, l'associació GREFAR. Llavors, això vol dir que tenim la mateixa línia de treball, i el que diferencia, si és que hi ha alguna diferència, és l'àmbit territorial. Altrar, ens treballem Olot i Garrotxa i comarca. Per tant, també com a associació, amb la Clara Olina vam veure la necessitat de fer-ne associació, perquè està sent, per el treball que s'està fent precisament Olot i comarca, el referent de l'art-teràpia en aquesta zona territorial, està seguint aquesta associació que s'està impulsant doncs, amb molts projectes amb institucions, com el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, tema de serveis socials, amb joves, hem fet molts projectes i treballs també doncs, en salut mental, centre de dia salut mental d'Olot, amb residències de gent gran, treballant amb els equips de treball, proposant un treball i formacions doncs, amb els equips de treball que constitueixen els centres de residencials de gent gran. El que permet una ciutat relativament petita és poder-nos moure amb moltes institucions i poder donar a conèixer, no? Això que per nosaltres és tan important, la nostra feina d'art-terapeutes. També com a associació, algunes activitats, algunes culturals i algunes, com també les jornades que estem fent aquí, que d'aquí un mes hi haurà unes jornades també a Olot, són jornades, al ser una localitat petita, que arriben a tota la gent, tant els professionals com qualsevol persona interessada en això de l'art-teràpia. No? Què és l'art-teràpia? Quan la gent pel carrer pregunta. No? Poder donar resposta i experiència sobre aquesta qüestió.
i per això doncs, fem activitats perquè això pugui arribar. Una de les altres formes que hem treballat per poder acostar-ho tant als professionals com amb les persones que se'n beneficien, no? En aquest cas són els nens, ha estat una oferta d'uns cursos, d'uns tallers puntuals que es fa a partir de recursos educatius que formen part, això ho gestiona l'Institut Municipal d'Educació d'Olot, l'IME, plantegen uns tallers puntuals, no? Hi ha una varietat infinita de tallers on totes les escoles poden decidir què fan durant el curs amb els alumnes. Tant poden anar a fer la visita dels bombers com poden anar per veure com funcionen i com és, i etc. Poden fer tallers de plàstica, poden anar a veure una obra de teatre, poden triar una infinitat. Hi ha més de 150 activitats perquè les escoles puguin escollir. Vam entrar en aquestes activitats proposant un taller que en vam anomenar Despertant la creativitat, art-teràpia. Van tenir bastant d'èxit perquè ens van agafar a moltes escoles i una d'elles doncs, va ser el CEIP Joan Maragall de Santa Pau. Vam fer l'experiència amb tota l'escola. Tota l'escola vol dir uns 110 nens. I a partir d'aquí comencem a treballar per un possible projecte més contundent, no? Amb una acció més contundent que no sigui una acció puntual de dues hores. En aquests, val a dir, s'ha d'especificar que en aquests tallers de dues hores donem què fem, no? Donem la possibilitat a que els nens poden experimentar un treball creatiu on nosaltres donem la importància al procés de creació més que el resultat final. El que és important és donar un temps per a l'experimentació on poder fer i desfer amb les propostes concretes i obertes on la persona, en aquest cas nen-nena, té la possibilitat de desplegar el seu món imaginari i els recursos creatius realitzant un recorregut propi motivat per diferents llenguatges artístics. Tot això és possible en dues hores? Sí, no? Amb la seva mesura. Aquests tallers, que són puntuals, es diferencien d'altres tallers creatius, com poden ser això, tallers d'expressió plàstica, tallers de teatre i molts altres que s'ofereixen, perquè són realitzats per art-terapeutes, on l'art-terapeuta, la seva forma d'intervenció, d'acompanyament i d'escolta a la persona és particular i específica i es diferencia d'altres formes de treball en persones i també del que seria una intervenció realitzada per un artista, per exemple. Un taller creatiu realitzat per un artista seria diferent del que plantejaria o planteja l'art-terapeuta. A l'art-teràpia ens interessa la recerca de la persona, una recerca que està més enllà de les condicions específiques que té cadascú, condicions socials, culturals, sintomàtiques, de sexe, edat, etc. En aquests tallers, les tutores, les mestres de cada grup classe van participar en aquests tallers, però des d'una altra posició diferent de l'habitual, que va ser la d'observadores. Aquest va ser un fet diferencial que va marcar a l'hora de valorar el treball i del per què després es va donar continuïtat o va interessar aquest projecte, el fet de que estiguessin només d'observadores. Posaré el PowerPoint, que només vull fer present el... és impossible de transmetre-ho i inclús de comunicar-ho, no? El que realment es viu en una sessió, el que realment passa quan un s'obre a una disposició de treball amb l'altre. No? Això és impossible, però d'alguna manera per fer-ho present o
per donar el suport o l'acompanyament faig present als nens algunes de les produccions que són les que aniran sortint i que serà com per mi és la música de fons fer-los presents en aquesta presentació. Ara sí, el puc fer gran. Si no en surt, anirà passant. Espero. Per les tutores, de tutors i tutores d'aquest centre, nosaltres els hi vam proposar que estiguessin d'observadores i que a més no intervinguessin durant la sessió, a no ser que l'art terapeuta ho sol·licités. Aquesta forma d'estar en el taller els va suposar una certa dificultat, perquè ja tenen una visió i uns paràmetres molt construïts dels alumnes que tutoritzen i lògicament la intenció és intervenir, ajudar, agilitzar i també, com no, preveure possibles situacions conflictives entre els alumnes, no? Per aquesta coneixença que tenen d'ells. Van respectar aquesta proposta de no intervenir i van poder aprofitar aquesta posició per observar els nens en el seu fer, tant la forma particular de cada nen com del grup classe, cosa que els va permetre obrir així la seva mirada de respecte a ells. Aquesta és una de les qüestions que surt després a la valoració del treball. També vam poder observar una altra forma d'intervenció, que és la que va ser la nostra, la de l'art terapeuta, una intervenció diferent i possibilitadora davant el fer dels nens. L'art terapeuta proposa un espai temps on el nen pugui crear davant les propostes plantejades, respectant la seva forma de fer, el temps que cada nen necessita, el crear de forma lliure, sense model a seguir, i posar atenció en la seva forma en què el nen es relaciona amb els companys. Així doncs, l'art terapeuta genera les condicions perquè cadascú, des de com és, amb allò propi, tingui la possibilitat de viure, percebre, experimentar i investigar el que és l'acte creador. Amb aquesta experiència el que va passar és que algunes tutores van quedar entre sorpreses i van viure una certa contradicció, perquè amb una de les qüestions, que és un treball d'escola importantíssim i que pensen i fan un treball important, el tema d'integrar les normes, no? Com els nens integren les normes. En aquests tallers van veure que canviant el marc de treball, el comportament dels nens era un altre i que les normes no estaven integrades. No? Els nens tenen un coneixement de com s'han de comportar al grup classe, però es canvia el marc i els nens són uns altres, no? Allò que han treballat tant i que s'han esforçat molt les mestres resulta que no queda integrat en el nen. Si queda integrat vol dir que això ho porta en la situació que es doni, en les condicions que hi hagi, i no és aquest el cas. Per tant, ho han après però no ho han integrat. Aquest punt va ser clau per poder fer un treball de reflexió conjuntament de mestres i nosaltres, els art terapeutes, sobre com s'integren les normes i els aprenentatges tant dins de l'escola com a fora. Les mestres van valorar molt positivament aquesta intervenció que vam fer perquè els permetia poder veure des d'aquesta posició d'observador la reacció dels nens davant un altre marc de treball on podíem fer o no amb les produccions de forma lliure. Des d'aquesta posició els aportava un altre coneixement sobre cada nen i també els donava noves referències per al seu treball educatiu, com ampliar la mirada per veure com estan fent els nens en un lloc i en un altre, com es relacionen amb la seva producció, com es relacionen amb els companys, com es relacionen amb la mestra mateixa que està d'observadora. Aquests tallers van suposar una font d'aprenentatge i descoberta per als mestres tutors de l'escola, i en la valoració del claustre va ser quan es va plantejar la possibilitat de fer una aposta decidida per un treball continuat amb tallers pròpiament art terapèutics.
Es proposa doncs aquest nou projecte pilot d'escola amb l'art teràpia com a mètode de treball, que proposa una forma d'intervenció diferenciada que treballa des d'allò més nuclear de la persona, que és la integració emocional, posant a disposició la possibilitat d'una experiència creadora, d'una acció creadora, que és des d'on es desenvolupa el potencial humà de cada alumne, de cada mestre, de cada persona. Es tracta, com ja s'ha dit durant tot el dia, de generar les condicions perquè tant les capacitats com les dificultats puguin posar-se en joc, mitjançant els diferents llenguatges artístics i el sosteniment de l'art terapeuta, on tant el nen com els mestres descobreixen els seus recursos emocionals, personals i desperten les seves capacitats de creació que són inherent, que tots tenim en cada persona. Davant de les diferents problemàtiques que els mestres es troben dins l'aula, dificultats de tipus emocional, d'atenció, de conducta, de relació, de motivació, simptomàtiques, etc. Fruit de la realitat social actual i la pròpia familiar, plantegem un treball de fons en profunditat que enfoca la potencialitat del desenvolupament i de les capacitats de creació dels nens i nenes, i no tant en el símptoma o la dificultat. És una proposta, per tant, de prevenció, de promoció de la salut amb els efectes creatius, educatius, terapèutics i socials. Una intervenció terapèutica en tota l'escola on disposar d'un espai diferenciat per al treball relacional que generi els propis recursos per resoldre els conflictes que es van generant en el dia a dia de l'escola, possibilitant una major disposició dels alumnes amb el seu aprenentatge. Aquest és un dels objectius importants, possibilitar un espai perquè tant els nens com els mestres en el seu espai puguin reobrir els seus propis recursos, no? Connectar amb les seves possibilitats. Aquest és un dels fonaments en què treballem els art terapeutes. Sabem d'aquest potencial humà i per tant, per això sabem de la possibilitat de canvi en la persona. Els centres educatius, amb el compromís que suposa la seva tasca d'ensenyament, són un marc sensible en el que es detecten les dificultats amb les que es troben els infants i els joves en el seu procés de formació i de desenvolupament. Al mateix temps, ens ofereixen un marc institucional des del que és possible fer una tasca de desenvolupament d'aquest potencial humà que estem parlant. De fet, l'àmbit de l'ensenyament n'és un en què les aplicacions professionals de l'art-teràpia són molt valuoses i, com ja s'ha parlat al matí, doncs ja està instaurat en altres països, que en Jorge ja ens ho ha anat explicant, no? El Regne Unit. Ara voldria donar la veu a l'escola, posar una mica la veu de què diu l'escola sobre aquest projecte, quin és el seu interès, des d'on es pregunta, es proposa l'escola per aquest projecte amb art-teràpia. Tal com queda clarament reflectit en el projecte de direcció, això és el que diu l'escola, i el projecte educatiu d'escola, el nostre centre fa una clara aposta per la formació integral dels nostres nens i nenes. En el moment que des d'Altra Art ens fan la proposta de poder donar continuïtat al que inicialment havia estat una proposta puntual, però molt ben valorada, hem de dir que inicialment ens vàrem il·lusionar amb la idea, però també érem conscients de que havíem de fer una anàlisi molt exhaustiva per estudiar-ne la viabilitat en diferents nivells: marc filosòfic, teòric, materials, horaris, espai. Hi ha tot un tema de gestió importantíssim que ha hagut de fer l'escola de cares a la possible aplicació en aquesta escola. A partir d'aquí, mica en mica, s'ha anat perfilant una proposta que creiem queda integrada plenament en el projecte escola. Juntament amb la formació permanent, partim també de l'observació sistemàtica dels alumnes, els seus encerts, els seus errors, els nostres encerts, els nostres errors, diuen l'equip directiu. A partir d'anys llargs de constància en l'anàlisi del per què alguns errors s'anaven repetint
i que per més mitjans que hi esmercem no s'acaben de superar, hem buscat en diferents autors els referents necessaris sobre psicologia infantil, desenvolupament evolutiu, capacitats i competències pròpies de cada edat i requisits bàsics sense els quals un alumne no pot avançar. I ens hem adonat que amb la pressa que tenim tots avui en dia per obtenir bons resultats, sovint obviem etapes que són essencials i no deixem els nens ser nens i explorar en calma totes les seves possibilitats. Una de les, si podem dir, parlar de les eines que tenim els art-terapeutes, una d'elles és el temps. El temps és, en la sessió, és obrir un espai de temps per a un no temps, un no temps en què la persona es pot perdre en el seu propi temps, no? Que sigui el temps de la persona en aquella estona de la sessió. A partir de totes aquestes reflexions, segueixo amb la veu de la direcció de l'escola. I com dèiem, de l'estudi de diversos autors, estem convençuts i intentem aplicar a l'escola una sèrie de principis que semblen, un cop els anomenes, molt simples i evidents, però que són molt importants i que no es poden oblidar. Diuen, aprenem i integrem allò que ens arriba quan estem en el moment maduratiu just i adequat. Ens mou una emoció. Ens entra de manera multisensorial. Podem compartir amb els nostres iguals i ho podem practicar i gaudir sense pressa i sense pressió. Aquestes bases ens han portat a dissenyar un model d'escola, no és pas un invent ni som els primers, ja ho sabem, en el que l'aprenentatge de la lectoescriptura arriba en el moment que els nens estan madurativament preparats per assolir-lo sense risc de fracàs en la seva gran majoria. Arriba d'una manera lúdica, sorprenent, màgica i encisadora, que mou els centres cerebrals de l'emoció i del plaer i que en fer-ho així n'assegura una més gran integració, sense avançar-ho a les etapes primeres en les quals l'alumne té unes altres habilitats a aprendre, que són prèvies i que li serviran per crear unes bases corporals i mentals sòlides. Li dona oportunitat de practicar racons, les habilitats i els aprenentatges tantes vegades com li calgui i com li doni gust de fer-ho, podem compartir amb els companys aquests aprenentatges. I fa que pugui formular-se preguntes sobre ell mateix i el seu entorn proper i cercar-ne ell mateix les respostes articulant aquest treball en el que en diem projectes. Per a fer un bon seguiment d'aquesta manera de treballar, creiem molt important que el mestre tutor creï, treballi i mantingui un bon vincle personal amb tots els seus alumnes i a la vegada el clima de classe adquireixi un to d'acceptació respecte mutus. Ens hem preparat per aquest treball de tutoria i de cohesió de grup, que no és mai fàcil. Entroncant amb tot això, ens va sortir l'oportunitat de conèixer l'art-teràpia i vam creure que podia aportar als nostres alumnes uns valors que a l'escola sovint es fan escorredissos, la creativitat, la convicció de que tots són creadors en potència, que tots tenim coses a portar al grup, que tots podem aprendre dels altres, de cada un d'ells. Així l'autoestima, el respecte pel treball dels companys, la cohesió, l'aprendre a captar una idea i cooperar en desenvolupar-la. Dins l'art-teràpia troben el seu lloc. També pensem que ens dona als mestres l'oportunitat de descobrir una nova manera de mirar els infants, el no tenir uns objectius prefixats per a les activitats, poder deixar que els nens creïn i experimentin lliurement i gestionin el seu material, temps, espai i grau de cooperació. És així com la direcció decideix fer aquesta aposta i comencem aquest projecte. Aquest projecte es concreta i s'emmarca de la següent forma. És una sessió mensual amb tots els grups classe de l'escola de dues hores, menys els grups de P3 i P4, que són d'una hora i mitja. Els grups més nombrosos es divideixen i acaben sent tots grups de 10 nens com a màxim, de 8-10 nens. Aquesta és l'estructura de treball
que vam poder concretar perquè tots els nens poguessin participar del treball i de l'experiència. Per nosaltres, les art-terapeutes, seria més interessant que la intervenció fos de forma setmanal, perquè el treball pugui ser una proposta amb una altra profunditat. És important de la continuïtat del treball, perquè permet entrar en un procés que genera un fil conductor en la persona d'allò que succeeix a la sessió i de com posar en joc les pròpies qüestions per poder intervenir en tota l'escola. Aquesta va ser l'opció i la possibilitat. Més tard veurem el projecte amb la Paula, que sí que el treball és setmanal, i amb l'Anna, i és un altre projecte. Hem passat d'una acció puntual a una acció mensual amb tots els nens de l'escola. El treball amb el claustre finalment es concreta en reunions, una al trimestre, per valorar el treball dels nens i en plantejar dubtes sobre el desenvolupament dels nens i per treballar conjuntament obrint aquesta mirada amb els nens, que és el que més els interessa als mestres, el suport que necessiten els mestres per obrir també per obrir-se a ells, en els nens i en les seves capacitats d'intervenció amb el nen. Durant els tallers proposem que les mestres estiguin d'observadores igualment. Algunes tutores no poden sostenir aquest lloc, això també ha estat una realitat, i decideixen estar en el taller una estona, inclús no ser-hi, i algunes tutores sí que hi són tota l'estona. Això sí, les reunions amb tot el claustre els interessen a tots. Tots volen obrir alguna cosa d'aquesta mirada en relació als nens. Passa que algunes tutores tenen també aquesta dificultat de veure com quan els nens fan lliurement tot el que generen, no? Tota l'excitació que els genera també en els nens en aquest fer, és difícil de sostenir per algunes mestres, per algunes tutores. Nosaltres deixem fer el ritme de cada nen perquè vagi entrant en la proposta, perquè la pugui jugar en la seva forma de fer, no volent-la fer, enfadant-se, buscant la seva forma de relació amb la proposta, amb l'adult, que és en aquest cas el mestre i l'art-terapeuta, i amb els seus companys. Tenim uns mínims a respectar en aquest deixar fer lliurement, que diem, uns límits clars, que són de no malmetre l'espai, de no passar de l'agressivitat a la violència en relació als companys, per exemple, que és una de les pors a vegades amb les mestres, abans de que passi res ja han intervingut en l'acció. Amb l'art-teràpia treballem amb l'agressivitat, però no amb la violència. Un nen pot manipular la plastilina, les ceres, de forma agressiva, però no està violentant a cap company ni a si mateix. Per exemple, concretament, un grup de nens de quart, una de les vinyetes, no? Es dediquen a aixafar una capsa de guixos amb un pal i de forma molt i molt agressiva, aixafant els guixos i bueno, molt pendents de l'art-terapeuta, de quina resposta hi hauria de l'art-terapeuta. Suposem que potser per si els arrenyen o per si... Aviam què passa, aixafant molt agressivament aquests guixos. L'art-terapeuta els deixa fer, està pendent, però els deixa fer. I la sorpresa per als nens va ser que quan van acabar l'art-terapeuta pregunta: i què en fareu d'això que ha quedat, no? D'aquests trossets, d'aquesta pols de guix. Molt sorpresos amb aquesta pregunta, que no era una intervenció directa sobre la forma, sinó sobre el que havien produït, no? Havien produït aquesta pols, aquests trossos. Els nens van agafar, van afegir-hi aigua,
van crear una pasta que van anar embolicant una bola de cel o que ja tenien feta i van dir que era un planeta. L'art terapeuta va deixar fer tota aquesta acció de forma que la seva agressivitat va estar expressada i segurament una mica més enllà podent-li donar un recorregut i una forma. Va poder tenir un caminet aquesta expressió agressiva, potser. Les propostes varien en funció del grup en concret i de la necessitat que es va generant. Partim de propostes concretes i obertes perquè cada nen la pugui jugar, relacionar-se en la seva forma. Algunes propostes genèriques en què cada nen se les va apropiant a mesura que es troben en el fer, investigant, construint, inventant, expressant, continuant. Amb els grups dels més petits, de P3 i P4, és important que hi hagi propostes corporals i de moviment, juntament també amb algunes propostes plàstiques, com també el treball d'escolta en el tancament, per allò que cada nen vulgui dir, compartir del que han fet. Les propostes aquestes de moviment i exploració del cos són propostes facilitadores per a una expressió i per a un petit recorregut personal de cada nen. Aquests petits no se'n recorden gaire o gens d'una sessió a una altra, al ser mensual, però les produccions queden per a cada sessió, on es reprenen i les poden continuar o no. P5 i primer també els interessen les propostes corporals, però també tenen un altre contingut i tenen un recorregut intern més llarg. Tot i això, porta a fer propostes de representacions teatrals en petits grups a partir d'aquella història pròpia que ha creat cadascú prèviament, per exemple, i també, com no, propostes plàstiques amb material plàstic. En realitat, les sessions van prenent la forma que cada nen i cada grup genera, prenen la forma dels seus interessos en funció de com es relacionen amb aquestes propostes, amb les produccions que realitzen, quin diàleg generen, creen amb la producció, els companys i l'art terapeuta. En aquesta escola l'art teràpia interessa perquè forma part d'aquesta línia de treball que deia, comentava abans, en el sentit de deixar fer que a cada nen, respectant el seu ritme de creixement. La diferència està en que la proposta escolar té un objectiu clarament educatiu i la proposta art terapèutica és una altra diferent, complementària alhora. Per exemple, amb el grup de P4, un altre exemple, durant l'última sessió d'ara, el mes d'abril, en un moment la tutora pregunta amb molt d'interès: i els deixes que facin i cantin lliurement? La proposta d'aquell dia era van estar movent-se per l'espai, dibuixant en l'espai, van estar representant personatges que alguns els anomenava jo, alguns ells mateixos feien la proposta de personatges, i després van passar amb el material de la plastilina a poder representar algun d'aquests personatges que havien fet o allò que els hi sorgís i volguessin fer, investigar amb la plastilina, no? Després del recorregut corporal. Va passar que un grup de quatre nenes es van quedar molt juntes i mentre feien la plastilina es van començar a cantar i van anar pujant el to, i tot el grup classe va començar a cantar aquella cançó, no? Van acabar tots cantant la cançó. Jo sabia que la setmana anterior havien anat de colònies, era la cançó de les colònies, que vaig deixar que cantessin. Quan estaven en el punt àlgid d'exaltació amb la cançó és quan la tutora em pregunta: i els deixes cantar lliurement? I li vaig dir sí. Què va passar? No? El fet de que tots els nens es posessin a cantar ho vaig agafar com a proposta, que la proposta que ells mateixos proposaven, és el que volien fer,
perquè tal com va pujar aquesta exaltació, també va baixar. Va baixar i cadascú es va com tornar a reconnectar amb allò més personal que estaven fent. Va ser molt interessant deixar que es generés una proposta grupal sorgida dels mateixos nens per tornar a la seva producció personal. No ho sé, segurament la tutora en el seu espai els hagués fet callar perquè no era el temps de cantar, sinó era el temps de fer plastilina o del que sigui. Un temps per a cada tema i amb un objectiu. Aquesta és la qüestió escolar i no l'art terapèutica, que proposa donar lloc al que la persona, el nen, el grup de nens portin i aportin i que formi part del seu procés personal, un treball en paral·lel i diferenciat del mateix treball educatiu. Moltes qüestions a anomenar de cada nen i de cada grup, que en aquest moment no hi caben totes, però sí alguns punts concrets a comentar que marquen una diferència en aquesta forma d'intervenció on la singularitat i la peculiaritat de cadascú pren rellevància en el fer art terapèutic. En Guillem, un nen de segon, no té massa recorregut intern propi, necessita constantment els altres i no pot fer res sol. Fa ràpidament i també ràpidament queda amb gran frustració d'allò que produeix. I el que fa és dedicar-se a parlar amb els altres companys. Ell deixa lo seu i va amb els altres companys, si pot, tota l'estona. Va passar que en una sessió els companys no volien estar amb ell, no volien parlar. Va anar provant amb uns quants i es va trobar que no el volien perquè els altres estaven molt concentrats en el seu fer, estaven implicadíssims, molt concentrats. Es va trobar sol amb la seva producció, amb algo que havia començat. I la meva proposta va ser preguntar-li: i com segueix això que has fet, això que has dibuixat? I es posa a fer un dibuix que acaba ràpidament. Després s'acosta, me'l mostra i li faig altres preguntes. I on està aquest cuc que has fet? On està? O està sol? Faig preguntes, dono opcions. I el nen torna al seu lloc, continua i així successivament tota la sessió. Ell em ve a mostrar i ensenyar alguna cosa, li ofereixo, alguna pregunta li ofereixo que fa que ell torni i pugui continuar amb la seva pròpia producció, cosa que no havia fet fins aleshores. Mica en mica la seva producció amb aquest fer sostingut, molt a prop d'ell i de la seva necessitat, comença a fer un recorregut propi continuat com no havia pogut fer fins al moment. Està molt interessat en allò que va inventant i construint, un cuc, l'espai on viu el cuc, un ou, el naixement d'un nou cuc, dibuixant en folis diferents que els va posant de costat fent el seu relat. Per aquest nen va ser un gran esforç aquesta creació, un esforç que li va generar satisfacció, que molt content va desar aquesta producció a la seva carpeta. Aquesta qüestió de l'esforç, amb un altre grup de mestres que vam anar a fer, que vaig fer un taller de sensibilització perquè poguessin conèixer de què es tracta, no? Això de l'art-teràpia, no tant una presentació, una xerrada, sinó directament un taller, passar per una experiència. La directora d'aquesta escola, després de l'acabar tota l'experiència, deia: ostres, nosaltres donem als nens el foli, els colors, dibuix lliure. I que difícil que és fer un dibuix lliure, explicava. I va parlar de l'esforç que li va suposar fer un dibuix lliure,
i que no, tampoc era un paper en blanc que es començava de zero o d'aquest buit del blanc, sinó que era a partir d'un gargot. Com continuo un gargot? Quin contingut li dono? Què en faig? Un esforç. Nosaltres parlem de disposició, no? Com posar-nos a disposició, per exemple, per sostenir el treball amb una altra persona. Què hem de reobrir, què hem de modificar dins nostre per poder estar en disposició o per poder fer un procés personal. Avui en dia està molt de moda el tema de sortir de la zona de confort. Allò que, això ho coneixen bé els alumnes del màster, quasi tots em sembla presents aquí, en què quan els dissabtes fem 10 hores de formació, arriba a les 6 de la tarda amb unes cares cansats, bueno, quan s'està tan cansat o quan aquest esforç, no? Què possibilita aquest esforç? Què un ha de modificar a dins seu per poder seguir, per estar en disposició en aquest moment d'escolta, d'obertura, què un ha de generar? No? Això és un dels punts interessants i que l'art terapeuta ha de tenir cada dia en treball. Sí? Un altre grup, els de tercer, un grup especialment demandant. Demanen tot, demanen molt de material i més i més. Quan hi ha molt material nou, s'hi volquen de forma estrepitosa i fan molta producció. Un fer que fa pregunta a l'art terapeuta. És un fer que permet al nen dialogar amb si mateix a través de la producció o és un fer que precisament porta a no poder dialogar amb ell mateix? També es pregunta l'art terapeuta de quina demanda es tracta. Volem mirar més enllà de la demanda del material concreta. L'art terapeuta comença a pensar que per aquests nens és difícil que hi pugui haver-hi una falta. La forma de fer i de demanar als nens és molt ansiosa. Sembla que no hi pot haver una parada, un moment d'espai per connectar amb la producció i amb allò que realment és necessari per continuar en diàleg amb el propi fer, investigar, amb l'imaginar. Perquè hi pugui haver aquest espai, aquesta falta, aquest buit, és necessari que aparegui la decepció, la desil·lusió, potser. Si aquesta decepció és sostinguda, en aquest cas per l'art terapeuta, el nen troba un límit propi, un límit que dona la possibilitat de construir-se internament. Una forma d'estar i afrontar la vida on el moviment i el pas de la il·lusió a la desil·lusió i viceversa sigui un moviment que permeti la construcció i la creació del propi individu, de forma que el desig profund, allò més inherent en la persona, tingui un lloc, pugui ser expressat i reconegut per ella mateixa com algo propi i íntim. Amb algunes de les reunions amb els mestres comenten, per exemple, que passen coses diferents amb aquesta qüestió de com veuen els nens en el taller o en la sessió d'art-teràpia com estan a classe, no? Com, quina divisió hi ha en els nens que pugui ser tan diferent. Per exemple, les nenes de tercer, que la sessió parlen com nenes petites tota la sessió. La tutora queda totalment sorpresa perquè no les veu mai així. Per l'art terapeuta, són nenes petites en aquell moment i les deixa fer i respecta el seu fer, perquè sabem que això possibilita quelcom en la persona en què pot generar un treball d'integració emocional d'aquelles qüestions pròpies que tinguin aquestes nenes. Les mestres també comenten que els interessa veure aquest deixar fer i de com intervenim les art terapeutes. Encara que moltes vegades elles s'han de aguantar la seva intervenció, d'ajudar també.
Les mestres tenen molta facilitat a ajudar i a dir al nen com ha de fer, quin és el millor camí per fer, per exemple, per construir unes ulleres de paper o de cartró. Un nen va necessitar tota una sessió, recordem que són sessions de 2 hores, per construir-se unes ulleres, quan la resta dels nens, qüestió de temps, en molt poc temps van fer les seves. A la mestra li era molt difícil de sostenir aquest moment i de no ajudar-lo, perquè es pensava que no aprofitava de l'experiència de totes les altres propostes que hi podien haver. Per nosaltres, l'experiència real és aquell en què el nen se sent implicat, sigui quina sigui la proposta. En aquest cas va ser molt important que el nen pogués fer-les al seu ritme, que pogués estar en recerca de la construcció. Va ser d'unes ulleres, però del que sigui. I que resolgués el com fer-les, que per ell mateix trobés la seva forma de construir-les amb el temps que ell va necessitar. La qüestió era que el nen no estava angoixat, sinó tot el contrari, amb molt interès en el seu fer i en el seu construir. Un dels temes que també interessa molt en el claustre, o ha estat un tema que ha anat sorgint en les reunions, ha estat el tema de la frustració, de la tolerància a la frustració, i de canviar la mirada en veure que una frustració sostinguda emocionalment construeix el nen, fent-lo, evidentment, persona. Els mestres també pregunten i també plantegen situacions i demanen consells. Això és el que passa a les reunions amb els tutors, amb tot el claustre. Aquest punt per nosaltres és interessant, doncs és quan també es poden plantejar d'ells mateixos, els mestres. Hi va haver una sessió que pel recorregut que tenia el grup, és un grup amb certes dificultats, amb 2 o 3 nens, doncs, bueno, una nena, per exemple, doncs, que a principi de curs cridava durant tota la sessió, cridar durant tota la sessió. Bueno, això per la mestra era difícil sostenir que la nena estigués així tota l'estona, o que pues, trepitgés les produccions dels altres companys. No? Com gestionar aquests temes de grup? Aquest grup s'ha anat canviant durant el curs i en aquest moment estan en un moment en què veritablement doncs, cada nen pot estar amb el seu. No? Aquesta nena doncs, ha agafat un altre camí i està podent-se implicar amb el seu fer, amb la seva producció. I en una sessió d'aquestes, la tutora va dir: ui, ha estat horrorós avui, els nens han estat molt moguts, amb moltes dificultats, cosa que no va ser la meva visió. Jo li vaig dir que els veia molt implicats, cadascú en la seva forma. Ella va quedar molt sorpresa de la meva resposta, de dir, pues no els he vist especialment moguts. No? I això va fer que ella va reflexionar, perquè després al cap d'un parell de dies em va escriure un mail i em va dir que ella havia tingut un dia difícil i que segurament això era el que li va impedir veure que els nens estaven diferents. És molt important i per nosaltres interessant com van fent aquests ponts entre allò que passa amb els nens i entre allò personal. Com poden veure també els mestres que hi ha una qüestió personal en el seu fer. Així doncs, l'art teràpia proposa un dispositiu que es va incorporant a poc, tant per al nen com amb la relació amb el centre i els mestres.
No hi és al principi i s'ha d'anar creant. Les persones amb acompanyament art terapèutic van integrant el marc de treball a mida que es va fent aquest recorregut i que el podem anar creant. Com deia un usuari, l'art teràpia no existeix i realment és així. Podríem ajustar-ho una mica més. L'art teràpia no preexisteix perquè aquesta s'ha de crear conjuntament entre la persona en què acompanyem i sostenim i l'art terapeuta. L'hem de crear conjuntament. S'ha de crear aquest marc de treball perquè la persona en acompanyament pugui crear aquest espai a dins seu, un espai potencial del que parla Winnicott, que ja s'ha anomenat, un espai intermig d'experiència entre la realitat interior i la realitat exterior. Quan la relació amb l'altre està molt constituïda, coneguda i classificada, la pràctica de l'art teràpia permet obrir la mirada sobre l'altre i permet altres formes de relació i de coneixença amb els companys, tant amb els alumnes com els mestres. I per acabar, voldria anomenar una cita de Françoise Dolto, una psicoanalista francesa que va treballar molts anys, 30-40 anys amb nens. I en el seu llibre La causa de los niños diu: "No tenemos nada que imponer a los niños. En mi opinión, hay una sola manera de ayudarlos, siendo auténticos nosotros mismos y diciendo a los niños que no sabemos, pero que ellos deben aprender a saber que nosotros no fabricamos su porvenir, sino que lo crearán ellos, otorgándoles el papel de tomar a cargo su destino exactamente como ellos quieran tomarlo". Gràcies per la vostra escolta.